A veure, una pregunta que t'he de fer, Mireia, o li passo primer al Blai. No, perquè hi ha aquí un problema amb el tema de les calçotades. Jo trasllado el dilema. No sé si la Mireia estarà d'acord amb mi. Una calçotada, en principi, és una calçotada, o sigui, calçot. Sí. Però la gent es torna boja amb les calçotades. Sí o no? O sigui, hi ha Els complements, no? Home, perdona, hi ha el calçot primer, després una grellada de carn que no s'acaba mai, el pa amb tomàquet de no sé quantos, i vas allargant. I no sé. Postres, postres. No podríem, t'ho dic de veritat, no podríem fer el calçot i prou. En sèrio? No, home, no, Xavi. Jo trobo que tot forma part del joc. A mi uns quants calçots està bé, però jo em guardo un raconet per la carn. Si te'n menges 100... Però és que si et menges 100 l'endemà et trobes malament, que tots ho sabem. És que és així. L'endemà s'ha d'anar a treballar. Però a veure, és que no sé quants en mengeu, però és que a mi m'agrada molt. És que aquest és el punt. Menjar-ne 5 o 10 és una cosa i menjar-ne 20 o 25 és una altra. Diuen que són 14-15 per persona de promig, amb una família. 14-15, llavors, vinga, pit de pollastre... Que et sembla just, no? Bueno, jo he arribat als 25-30. 25-30, Blai? I després la botifarreta. O la carn. O un parell, I un postre, la carxofeta... No, la carxofa no, Xavi. Ai, a mi m'agrada molt. El pa torrat, també. Sí. Podríem anar, no?, a fer una calçotada. Home, quan vulguis. Aquí a Ventalló un dia l'hem d'organitzar. Escolta, a Ventalló estupendo. Aquí has estat bé. Per favor, si ens agafes, doncs cap allà. Tenim una griella ideal per fer calçots, vull dir que... Només busqueu i pum. La Meritxell ens diu, que això és una pregunta per tu, Mireia, qui no tenim l'opció de fer calçots a la brasa, a casa els fem al forn i surten molt bons. Si te'n sobren, en fas una truita. Brutal. O sigui, al forn, bé? Bé. Jo faig el que fa la Meritxell, perquè visc a un piset a Barcelona i, per tant, no hi ha opcions. Així que els faig al forn. Però no són iguals, no? Clar que no, però a falta de pa, bones són... I com les fas, Mireia? Coques. Tal qual. Com els fas? Tal qual? Els poses allà? Bueno, jo els pelo una miqueta ja abans d'entrar, perquè així ja surten... Perquè, clar, no queda el cremadet aquell per fora, saps? Aleshores, els faig a foc alt, a forn fort, amb l'escalfor de dalt, l'escalfor de baix, una mica d'oli a l'aire. Exacte, ja li poso una miqueta d'oli, i així quan surten ja és cap dins. No té res a veure, evidentment, però és que no hi ha res més. Sí. Vale, anem per al tema de la salsa, que és un dels secrets de la cosa. És difícil fer la salsa? Què vol dir ser? Sí. Tu no li dones cap importància a la salsa? No. Saps què passa? Sí, que està... A veure, Xavi, deixa'm un moment que m'expressi, que no ha hagut un malentès aquí amb aquest set. No. A veure, quan l'altre dia la Chanel, allà al Benidorm Fest, li diu a la Rigoberta Bandini quedem per una calçotada, què et penses, que no menjarien salsa? Segur? Però això no vol dir que... Posaran allà el sabot a la boca i prou. No, el que vull dir... No, home, no, que si no, no baixa. No, la salsa és important. El que vull dir és que hi ha... Que és fàcil de fer, Xavi. És fàcil de fer. És més difícil... Però sempre es diu que és difícil, Però perquè... A l'imaginari col·lectiu... Es xuleja amb el tema. No, és una salsa de la meva iaia que la fa d'una manera... Aquí. Però això passa amb tot. Amb la paella, amb tot. La gent, a vegades exagerem una miqueta amb aquestes coses, però... El que vull dir és que hi ha tantes salses com famílies hi ha. Ja hi som. Això és una de les coses que més ràbia em fa, aquesta frase. Però si és veritat. Com el gazpacho. No, és que cadascú fa la seva manera. Bueno... Però si és la veritat, Xavi, quan són coses tradicionals, cadascú fa el que li dóna la gana. I llavors després fan aquestes coses. Jo poso les nyores remullades amb 3 nits de lluna plena perquè m'ho va explicar un de Valls. I llavors... Però és que el fotut és que tu menges i encara et sembla més bo. Sí, tant i tant. Cola. Els placebos aquests existeixen. Per tant, a mi em sembla fantàstic que la gent ho faci com vulgui, però que en fagin, saps? Vull dir que al final és una de les nostres salses més representatives i s'han de fer. Si tu l'haguessis de fer, per on tiraries? Jo per la que us donaré ara, que no és que em mati gaire, No. Però què t'està passant avui? Sí, m'hi mato molt. No estàs venent el producte. Però si no el venc mai, Xavi. Jo el que vull és que la gent ho faci. A mi el que em sembla meravellós, mira, després quan s'acaba la secció la gent m'escriu i em diu Mireia, gràcies per explicar això de les croquetes, o que podríeu fer croquetes de calçots amb romesco. Hòstia, que bo, Això, quina idea. Que bo. Amb els que us sobrin, saps la recepta que us vaig donar, aquella base de les... Bueno, de fet, si poseu croquetes Mireia Carbó al Google, surt ja la recepta que us vaig fer aquí. En comptes de posar-hi, i us ho vaig explicar, per fer unes croquetes de pollastre amb pernil, però la fórmula,
la bona, o sigui, la base la podríeu fer afegint, en comptes de pollastre i pernil, afegint calçots que us hagin sobrat, per exemple, d'una calçotada, o no, o fets al forn, com deia la Meritxell, talladets, els asseques bé a la paella, perquè et quedin, saps, que no deixin anar aigua dins de la croqueta. A mi se'm fa la boca aigua, Xavi. I llavors, quan ho tens fet, quan tens la massa feta amb el calçot picadet allà dins, ho retires i li poses un parell de cullerades de romesco. O no, o suques la croqueta amb romesco. També mola. Millor la segona. Teniu les dues opcions. Bravo. Va, salsa de calçots, què fem? Vinga, mira. Tiri. Agafeu unes 12 ametlles torrades, d'acord? I unes 12 avellanes. Hi ha qui li posa un palet menys d'avellana que d'ametlla. També em sembla molt correcte perquè l'ametlla a vegades l'avellana puja molt al gust. Jo agafo una cabeça d'alls, unes 5 nyores, 3 tomàquets madurs, uns 200-250 mil·lilitres d'oli d'oliva, del bo, 100 mil·lilitres de vinagre de vi, sal, pebre i una llesqueta de pa torrat o un crostonet o el que trobeu per casa. Aleshores, poses a rostir al forn el cap d'alls i els tomàquets. Jo això ho poso en una... Mira que t'ho explico tot, en una cassoleta petitona de fang que tinc. Sí. Perquè si tu escalives només aquesta poqueta quantitat al damunt de la llauna negra del forn, després la lies parda. Això sí. I és molt més... És que a mi em fa tanta ràbia. Està que tot el forn. Mira, ja no suporto netejar la llauna negra del forn, que no t'hi cap a l'aigüera, saps? Que tires l'aigua i et mulles. Correcte, llavors em dedico a folrar, tinc gran experiència en folrar les llaunes negres perquè no passi això. Llavors, això amb una safateta petitona, i poseu el que us deia, el cap d'alls, tal qual, els tomàquets, a 180 amb l'escalfor de dalt, l'escalfor de baix, i llavors també, si teniu el pa, el podeu aprofitar per torrar allà la llesqueta. L'únic que vigileu, perquè es farà abans el pa que no pas la resta. Les nyores les poseu a remull, obertes, sense les llavors, perquè s'hidratin bé. I després en traurem la polpa, quan estiguin ben hidratades, no sé, després de 30 minuts, 45, depèn de com siguin, amb una cullereta, saps? Aneu rascant i així no... Perquè la pella et quedi apartada i la part de dintre de la polpa. I et reserves la polpa. Pelareu els fruits secs torrats i llavors amb el morter, o no amb el morter, o amb un robotet, si teniu un d'aquells robotets, sabeu com es diu? Un robot de cuina, sí, ja ho dic bé, sí? Doncs amb això t'aixafareu les ametlles, les avellanes, el pa, els alls escalivats i pelats, evidentment, els tomàquets també, jo els hi trec la pell i si tenen molta... Bueno, la veritat és que ho foto tot, però si veig que hi ha molta llavor i puc treure alguna, la trec, però si no, tot a dins. La nyora, i ja està, i ara ho tritures tot amb l'oli, amb el vinagre, amb una miqueta de sal, una punteta de pebre, i això ho fas, saps? Vas triturant així i regules una mica la textura amb l'oli, amb el vinagre. Ho heu de tastar, molt important tastar el menjar. A favor. Hi ha molta gent que cuina a ull, sense tastar res. És fatal. Heu de tastar una punteta, no tornar a posar la cullera dins i ja està, o decidiu com us agrada més. Ja està. I la densitat, oi? Clar, això ho regules tu, a mesura que vas tirant l'oli, vas muntant, saps? I vas decidint com. Bravo, un aplaudiment per la salsa de calçots. Gràcies. Que, per cert, estic rebent aquí missatges de gent, missatge dirigit al Blai Morell. José Manuel diu, jo per 25 calçots ni vaig de calçotada. Ostres! Duelo en l'alta cumbre, Oriol Montfort s'afegeix al tema. Quants te'n menges, Oriol, tu? 30 mínim, o sigui, per menys de 30 no s'hi posa. Estàs 2 dies sense menjar després, no? I a més, després la botifarreta, les costelles de xai... Sí, diu que sí, també, no? Més oients que també continuen fent calçots al forn per treure's el coquet. El Carles diu, ara farem una recepta de truita, no? Sí. De truita de calçots. Diu, pizza de calçots. Oh, que bona. Salsa romesco i formatge de cabra. Li compro. Hosti, boníssima aquesta també. Bravo, Carles. Bravo. Sí, senyor. Hosti, boníssima pizza, calçots amb la salsa i el formatge de cabra. M'agrada. És que podeu fer el que vulgueu. Al final no oblideu que és una ceba. Podeu fer crestes, empanadilles, saps? Crestes, boníssimes. Aquesta pizza, Xavi, una mica de botifarra esparracada. Tu sempre has d'afegir tema. Una botifarra del Perol, una botifarreta del Perol també bo, Unes rodanxetes així, d'aquella que s'enganxa al paladar. Que bona. Hosti, quina gana, no? Sí, ara està entrant, Bueno, anem a fer recepta de truita? Sí. Vinga, va. Fàcil? Buah, Xavi. Si és que no heu de fer res, si és que heu de fer com una truita normal... Es fa sol. I es fa sol. No, però agafeu calçots, agafeu un manat de calçots, els heu de pelar, i aprofiteu la part més tendra, però també podeu tirar una miqueta cap amunt. Només allò que tan estallós no, però on hi ha xitxa ho podeu aprofitar. Llavors jo els tallo petits, no fet res abans.
i els cuino a la paella. Petits, vull dir... Sí, a rodanxetes, a rodelles... No cal que facis allò quadradets i no sé què. No cal. És tan estret, saps, que no cal. Sí, no dona per més. Aleshores, amb una paella, escalfeu un raig d'oli d'oliva i coeu els calçots. Jo els cuino amb una tapa, primer. Perquè n'heu de fer força quantitat, perquè després es quedaran amb no res. Per tant, sigueu generosos. Amb tapa? No jugues amb aigua, per exemple, per fer vapor? Sí, també ho faig. Tapo, i l'aigüeta de la tapa, saps la que em queda allà, quan vaig destapant, la vaig tirant a dins. Sal, perquè plorin, perquè deixin anar l'aigua. I això, amb paciència, ho aneu cuinant. Això també està molt bo amb ceba, o sigui, una truita de ceba, només ceba. És espectacular. L'únic és que has de fer un munt de ceba perquè se't quedi amb res. Aleshores, quan els tingueu així potxadets, ben cuinats, tubets, fareu una truita. Feu la truita normal, com la faríeu sempre, i teniu dues opcions. O li arreu 2 o 3 cullerades de salsa de calçots i bato l'ou, o a mi també m'agrada molt que la quallo, d'acord? Destapada, Vull dir, la primera meitat la qualles i li tires com unes cullerades, com uns pegotitos així que quedin com enganxats, saps què vull dir? Sí. I llavors la tombes... I et queden les taquetes del romesco i per allà tallo, saps què vull dir? No sé si m'explico. Fins i tot, de vegades, em guardo una mica més d'ou i tal, com per cobrir-ho, i no es quedi barrejat per dins. No sé si m'he explicat. Saps com les truites que fan al País Basc, que les fan amb 2 cops? Sí. Doncs així. I tant. Oi, que bo. Bueno, me'n vaig, que tinc gana. Oi, que bo. Tu te'ls fas d'alguna altra manera, Puigverd, o no? Jo sóc més d'improvisar, ja ho saps, però mira... Mira, ha rigut el Blai, jo no he sigut. Aprofito el que tinc, però em va de nassos perquè ara a vegades veig algun calçots esbirriats allò lletjos, que és el que dic a la gent, no llanceu les coses, si us han quedat un calçots en el cul de la nevera que no els heu acabat, aprofiteu. Mira, avui ha quedat això, anem a fer... I els transformo amb un plat d'aquests que fa la Mireia, però jo ho faig tot barrejat, saps? És que la cuina al final és això, És el que està dient en Pere, Obres la nevera i amb el que hi ha... Què passa? Quan no cuines et fa molta por, però quan més cuines, més fàcil. És dir, mira, faig això, faig allò, és així. Tu menjaries... Jo li envio a la Mireia, per ara m'està provant. Sí, estàs aprovant. I el que has evolucionat, però si ho provessis encara més. Molt positivament evolucionat. Sí. Perdona, Mireia, tu te'l menjaries en cru, en una amanida, per exemple? Funciona el calçot o no funciona? Sí, tallat així finet, a mi m'agrada finet, que no sigui nyec. Sí, queda bé. Sí, al damunt coronant. I una mica pelat, treure la part dura, deixar només la part blanca, tallar de trossets, i aquesta ceba que deia el Blai, que trobava a faltar les amanides, ara és un bon moment per vendre una amanida amb calçots. Ara. Sí, senyor. Doncs mira, ho deixem aquí ja. Trobareu la recepta tant de la salsa com de la truita a raco.cat després. Mireia Carbó, Pere Puigverd, bona calçotada. Apa. Igualment. Adiós.